El 23 de juny de 2024 va començar la meva experiència Erasmus i en aquell precís moment no sabia que el que vindria, sentiria, d'alguna manera, canviaria la meva visió del futur, la meva visió pròpia i de la vida en general. Un altre dels aspectes més rellevants que van fer que tingués una estabilitat mental va ser crear-me la meva pròpia rutina, que consistia en sortir a córrer pels matins, a les 9 començava a treballar, sortia aproximadament a les 5 de la tarda, tot i que hi ha dies que sortia més tard i hi ha dies que sortia més d'hora, i després feia els meus propis plans amb amics que vaig conèixer pel pis on vivia i per la xarxa d'Erasmus de Montpellier, a més dels amics de la feina. El pis on vivia, que era perfecte, estava bastant a prop del centre i bastant a prop d'on treballava. Tot i així, vaig comprar una bici perquè allà tothom anava amb bici, llavors com que jo em volia endinsar al món d'allà totalment, vaig decidir que la millor opció era comprar una bici, sobretot perquè per anar a treballar el tram encara no estava construït, llavors era la millor opció. El dia que vaig entrar al laboratori per primera vegada em vaig espantar, però la manera de seguir va ser no posar-me barreres a mi mateixa, perquè són les més exigents i que la majoria de persones t'ajuden, però la que més has de ser tu. Cada dia em prenia el cafè amb les meves companyes de laboratori i dinàvem juntes a la cantina. I eren unes estones en les quals jo era molt feliç i podia aprendre molt de persones molt experimentades en aquest àmbit i que em van d'alguna manera obrir la ment a possibles altres camins que jo a priori no tenia contemplats. Ara puc dir que ha sigut una de les millors experiències en la que he conegut a persones increïbles, he après que sóc capaç de ser independent en un altre país, que hi ha molts camins i que en el fons el camí te'l marques tu.